Nosaltres, com a família, hem apostat per l'escola pública perquè ens sembla que és el lloc on les nostres criatures poden rebre una educació millor. I millor vol dir no només pel que fa a la qualitat acadèmica, que també, sinó també millor pel que fa a la socialització amb les persones que viuen al nostre barri, amb la varietat de persones que es trobarà a la societat, i és l'escola que ens sembla que els pot enriquir més també socialment i emocionalment. Venint de l'experiència d'haver crescut en un barri dels que s'anomenen difícils, que bàsicament vol dir pobres, on vivíem moltes famílies amb molt pocs recursos, no només econòmics, sinó també amb poc capital cultural a molts nivells. Realment l'escola va ser un lloc que considero que tant els meus companys com a mi ens va obrir moltíssimes portes i on vam descobrir moltes coses que potser no estaven 100% alineades amb els valors familiars, però que sí que ens han ajudat a també desenvolupar un esperit crític. Per mi un dels grans valors democratitzadors de l'escola pública és precisament fomentar aquest esperit crític, ser un espai on es troben persones molt diferents, que provenen segurament de famílies que pensen diferent, que tenen valors diferents, però on tot això es pot posar en comú, negociant entre tota la gran varietat de gent que hi ha i també negociant amb els valors de la teva família, que potser hi estàs d'acord o potser no. Jo vinc d'una família molt racista, molt homòfoba, molt masclista i no m'he alineat amb aquests valors. En canvi, tot això ho he pogut negociar amb una escola que m'ha donat uns valors antiracistes, feministes i també per la lluita de classes. L'educació és un dret de la criatura, no és un dret de la família. Per tant, més enllà de la religió de la teva família, més enllà de les creences polítiques de la teva família, més enllà de totes aquestes qüestions, tu estàs rebent una educació que està consensuat socialment, que és la que has de rebre i que s'ha negociat d'alguna manera. Això en els centres privats és diferent. És molt més respectat des de l'escola pública perquè no hi ha aquesta obligació d'alineació amb els valors dels pares. Clar, al final, una escola privada és un negoci i, per tant, el que volen és que el màxim de famílies portin allà les seves criatures i, per tant, es pleguen moltes vegades a qüestions que des de l'escola pública no, perquè l'escola pública no és un negoci, és en tot cas l'espai que garanteix el dret a l'educació i per tant no estàs fent negoci sinó que estàs garantint drets. Jo crec que podríem anar un pas més enllà i qüestionar fins i tot l'existència de centres educatius privats eminentment en què es promouen idees que van en contra dels drets humans. I no només perquè això ens dificulta després tenir persones adultes que respecten aquests drets humans, sinó també perquè les mateixes criatures que van a aquestes escoles pateixen violència. Per tant, crec que és responsabilitat social garantir els drets de les criatures a créixer en entorns respectuosos i, per tant, aquestes escoles no han d'existir. Em sembla que és significatiu que les classes dirigents, siguin del partit que siguin, moltes vegades hagin anat a la mateixa escola i que aquesta escola no hagués sigut una escola pública. I em sembla que és un dels problemes que tenim precisament amb la classe política, que estan dirigint no només des del privilegi, sinó des del desconeixement moltes vegades de moltíssimes realitats. I em fa l'efecte que la societat en què a mi m'agradaria viure és una societat en què no tothom ha anat a la mateixa escola, però que tothom ha anat a l'escola pública. Seria ideal que l'escola que tu tens més a prop de casa sigui la millor escola on pots portar les teves criatures i això només ho aconseguirem d'alguna manera portant-les-hi.